La jove confraria dels caves i vins de l'Empordà i el Consell Regulador de la DEO Empordà presenten el programa Visitants d'Honor. Vol fomentar les visites als cellers i impulsar la creació d'un grup d'amants del vi. La presentació s'ha fet a la finca Coll de Roses. Creiem necessari generar doncs, una proposta per totes aquelles persones que més enllà doncs, de visitar els cellers d'una forma puntual i anecdòtica doncs, han convertit dels vins i de les visites als cellers doncs, tot una afició. No? Creiem necessari doncs, crear una mena de col·lectiu, de comunitat, de persones doncs, amb una especial atracció per tot el que són els vins de l'Empordà. El 19 de març comencen les visites, una al mes fins a final d'any. Els participants que facin un mínim de 5 visites rebran el diploma visitant d'honor de la DEO Empordà, a més d'un petit obsequi. Que es tracta doncs, d'un cicle de visites que es reparteixen en 2 anys i que faran un circuit doncs, per 22 cellers de l'Empordà i ho faran doncs, amb propostes ben singulars, sempre acompanyats doncs, dels enòlegs o propietaris dels cellers. Els socis de la confraria tenen les visites gratuïtes, els visitants que no ho siguin hauran de pagar 10 euros per la visita, però val la pena perquè és una manera d'introduir gent aquí a la DEO, una de les que, segons els experts, tenen, doncs, són més emergents en el territori català. Estem molt contents, com deien, de com ha anat pujant el nombre de visitants a nivell enoturístic de la zona i això vol dir que estem treballant en bon camí, no? No només fent bons vins, sinó tenim la sort que tenim una generació anterior que s'ha treballat molt tota la part turística i a les juntants de les dues parts doncs, creiem que som un bon tàndem i que podem arribar a fer grans coses. No? L'any 2015 més de 40.000 persones van visitar les vinyes i els cellers de la DEO Empordà.